El Joventut supera el Manresa de la mà de la línia de 6,75. Gran segon quart dels vertinegres, que tot i així acaben patint. Avui al plató de l'Esport, l'Albert Ventura. Els escapulats superen l'Espanyol a casa. Primera victòria a Montigalà, deixant de nou la porteria a 0. Aprofitarem avui per fer un repàs al que queda de la primera volta. Els Badalona Dracs estan a la final de la Copa Catalana. Els negre i plata van superar de forma contundent els imperials de Reus. A la final es trobaran els búfals de Poblenou. Molt bona setmana a tothom, una vegada més, un dilluns més, aquí a Televisió de Badalona per parlar del que ha sigut, del que ha passat al voltant de l'esport aquest cap de setmana a la nostra ciutat. Comencem, com sempre ho fem, amb el Joventut, que va fent passos ferms cap a, no sé si ho podem dir, avui ho sabrem, cap a la classificació per la Copa del Rei. Un dels protagonistes d'aquesta última victòria avui s'asseu aquí amb nosaltres. Es tracta de l'Albert Ventura. Albert, molt bona nit. I el Toni, com estem? També d'en Xavi Ballester. Xavi, molt bona nit. Molt bona nit, Toni. Albert, parlarem perquè avui això no és maquillatge, eh? No t'han fet maquillatge. Jo no estem a Halloween, no. És verídic. Això és verídic. En parlem més endavant d'aquest cop que portes al llavi, però primer parlem, es guanya el Barcelona, es guanya l'Unicaja, es guanya el Laboral Cutxa, i llavors es va aquest partit a Manresa. Feia patir el tema de la motivació per afrontar aquest maig o no? Més que la motivació, potser sí les ganes de guanyar, no? Andorra se'n va escapar i clar, si guanyem els grans i els de la nostra lliga perdem, doncs no podia ser, no? I crec que ens vam reunir, vam parlar-ho perquè sortíssim a tope i crec que la victòria és molt important, no? Perquè si guanyen els grans però després perds contra els de la nostra lliga, doncs no serveix a res, no? I crec que vam fer un pas endavant per intentar assolir l'objectiu, els objectius de temporada, i crec que és una gran victòria, no? Tot i així, Xavi, es nota aquest punt de motivació, evidentment, tot i així s'acaba ajustat una vegada més. Sí, 9 partits, 9è partit en final ajustat, i com comentava l'Albert Ventura, aquesta reunió que va tenir els mateixos jugadors, i el Salva Maldonado abans de començar el partit ho deia, no? Diu, és que pateixo per un excés d'eufòria, no? A vegades no és una eufòria només d'haver guanyat molts partits o haver guanyat els grans, sinó sobretot de saber què s'ha de fer en cada moment i no l'ímpetu, no que el cor, doncs moltes vegades vagi més ràpid que el cap. Anem a veure què va passar a Manresa, anem a analitzar el partit, després anirem parlant de diferents aspectes. Doncs d'entrada d'aquest partit a Manresa on debutava aquest jugador, Isaac Fotu, provinent del CAI, un Manresa amb molts alts i baixos durant tota la temporada, però que va començar dominant al principi del partit, amb bàsquets a l'últim segon de possessió, amb portes enrere i errors defensius de la penya. El FIA Joventut va anar 10 punts per darrere, fins que van començar a entrar els triples. La penya portava 0 de 8, i això feia, evidentment, impossible la victòria, tenint en compte el sistema de joc que fa servir Salva Maldonado, però van començar a entrar els triples i en el segon quart el festival ja va començar a ser important. El recanvi de Hanna per Mallet també va ser important perquè Mallet no va estar bé en la direcció i Hanna, tot i que aquí veiem un error defensiu, va revolucionar, podríem dir, el joc verd i negre. La penya va continuar encertat des de fora i abans d'arribar al descans ja va aconseguir capgirar aquests 10 punts de diferència i anar-se'n al descans amb 7 punts amunt. Aquí veiem Jordi Villacampa amb Josep Vives, el president del Manresa, que plega el 30 de juny. Al segon temps, l'esperit de Roger Grimau, podríem dir que va ser l'única cosa que es va salvar, perquè la penya, aquí sí, a la segona meitat, va ser un autèntic festival. Podríem dir que Grimau, Toni, jugava ell sol contra el món. Feia accions de molt mèrit, com les que estem veient, i això sí, el Joventut amb cistelles al límit, com aquest bàsquet que veiem ara mateix, i un altre que veurem de Sergi Vidal, també al límit ja de la possessió, que van donar molt oxigen. La penya va agafar 14 punts de diferència. Semblava que era definitiu, com estem veient en les imatges, però va començar a perdre pilotes, va començar a complicar-se la vida, i amb aquesta cistella el White, que reduïa la diferència fins a només 5 punts. Ventura, que anotava aquest triple que donava oxigen al conjunt de Salva Maldonado, però el Manresa, amb aquest triple que veiem, es posava a 2 punts, faltant només un minut. Va tenir sort, però, el conjunt de Salva Maldonado, que els tirs lliures no va perdonar en un final d'infart. Hem patit molt i hem vist davant un equip que no s'ha entregat mai i que se'ns ha posat a 2 a falta d'un minut, no? I nosaltres no sabem tampoc tancar els partits i ens agrada
ens agrada el patir. També és cert que tens de patir per guanyar, i aquí és una de les pistes que els deia als jugadors al principi, que jo no he vist mai aquí un equip guanyar de forma fàcil. Molt bé de lluita, molt bé d'esforç com sempre, crec que és una cosa que no se li pot retreure res als jugadors, però és evident que tenim que millorar aquests parcials, no? Aquests parcials que rebem, que es passen molts partits. No? Objectiu clar, des que vam començar, quan hem perdut i quan hem guanyat, seguim tenint-lo i anem a lluitar-lo fins al final. Vindran partits molt difícils i bueno, la veritat és que de moment estem en una línia molt, molt bona. Aquests són els resultats d'aquesta novena jornada a la Lliga ACB. Victòria del Real Madrid, una vegada més, davant del CAI de Saragossa, i també de l'Obradoiro davant del Bàsquet Sevilla, 20 punts amunt. Van portar el Barcelona davant del Múrcia, victòria a casa també de l'Unicaja de Màlaga, davant del Fuenlabrada, i victòria visitant d'un sol punt del València a Andorra, 10 punts amunt al Laboral Cutxa davant del Tenerife, i 79-84 aquesta victòria del Fiat Joventut. Gran Canària 71, Guipúscoa 70, i també d'un sol punt el Bilbao es va endur la victòria davant l'Estudiantes. La classificació queda d'aquesta manera, encapçalada pel Real Madrid, invicta per darrere el Futbol Club Barcelona i l'Unicaja de Màlaga, tots dos amb 8 victòries. Amb 7 partits guanyats el Bilbao i amb 6 el Joventut. Balanç de 5-4 per Obradoiro, València, el CAI de Saragossa i el Múrcia, que ara mateix és 9è a la classificació. 4 victòries per Tenerife, Laboral Cutxa i Gran Canària, 3 per l'Andorra, 2-7, balanç 2-7 per Estudiantes, Guipúscoa i Sevilla, i una victòria de moment per Fuenlabrada i Manresa. Albert, quin valor té aquesta victòria a Manresa? Molt, no? És un camp molt difícil, que històricament no ens anava molt bé. L'hem passat, per exemple, i crec que ens dona molta moral i ens dona una injecció de plus, perquè contra Gran Canària seguim fent la feina bé i qui sap aconseguir la victòria un altre cop. No? I ara deixa'ns parlar d'això perquè et veiem, Déu-n'hi-do la ferida que portes al llavi, Déu-n'hi-do aquesta jugada, i tot i així, a veure, segueixes jugant. Sí, la veritat és que en el moment va ser un cop bastant fort, però bueno, amb el doctor ràpid em va ficar gel, em va ficar una mica de pomada i vaig poder seguir jugant, no? Però bueno, la veritat és que fa una mica de mal, no? Mai més ben dit, l'Albert Maduro és d'aquests que es trenca la cara per la penya. Això ho hem dit moltes vegades, però és que el cop de bamba que es va endur de Haritopoulos, per cert, em vaig quedar, va ser Haritopoulos. Perquè demà que juga aquí a Badalona, per així ho vols saber, Déu-n'hi-do. Tot i així, seguint entrenant, això no et fa frenar ara mateix, la preparació? No, en principi no hi ha res que pugui afectar, no? Bé, doncs au, això és tot. Parlem de Clevin Hanna, un Clevin Hanna que va acabar com a jugador més valorat del Joventut, 19 de valoració, amb 13 punts, 6 assistències. Albert, us esperàveu un jugador així, quan el vau veure arribar? Bueno, la veritat sabíem que tenia molts de punts, no, a les seves mans. La veritat és que és molt resolutiu en atac i crec que ho estava mostrant, no? Cada partit, quan té la pilota, o se la juga ell, la fica, dona assistències, crea molt de joc i crec que està tenint la sort que els fills estan entrant i estan de conya, no? Perquè crec que és un jugador amb això, no? Amb molt de talent ofensiu i que ho estava mostrant, no? Costa adaptar un jugador que ve d'una realitat tan diferent en un club tan peculiar com el Joventut, on hi ha gent jove com vosaltres, gent que surt de la cantera, un jugador jove que ve a fer, suposo, el seu joc, costa adaptar? Bueno, potser en altres clubs sí, però crec que aquí, com ser més familiar i més això, crec que s'ha adaptat molt ràpid, s'ha fet molt col·lega de tots i tothom l'hem integrat molt bé. Crec que per això juga bé, perquè s'han integrat a la plantilla, sent molt còmode amb nosaltres, i crec que aquest fet de que siguem joves i veterans potser l'ha ajudat per integrar-se molt més ràpid. A més, els últims partits, Xavi, a un gran nivell. Sí, a un gran nivell d'encert i de lideratge, no? Diuen d'ell, Albert, i això ens ho pots comentar tu, que als entrenaments fa un recital d'encert en el tir exterior. Sí, ho demostra tota la setmana, no només els partits, sinó que aquest tren ofensiu tota la setmana l'exhibeix, no? I crec que això, que té molts punts i a sobre fa jugar l'equip, no? A veure, ara que parlàvem del llançament de 6,75, 15 triples, pràcticament un 50% d'encert. Els equips saben que l'aposta del Joventut és de 6,75.
però seguiu tirant. És impossible defensar el joc que feu? Perquè sorpresa no serà. Ja, no, impossible no, perquè hem començat el partit amb un 0 de 8, com he dit abans, no? I nosaltres no hem deixat de tirar. Potser els equips diuen no fiquem ni una, avui no és el dia. Però nosaltres seguim i al final crec que aquesta perseverança doncs, fa que al final ens podem endur els partits, no? Crec que no és difícil de defensar la línia, però bueno, no sé, quan estem acertats ja és letal, no? Sí, exacte. Els únics que no tiren, Xavi, són Sabané i Miralles. Són els dos únics jugadors que no tiren. I Sabané en va fer un, va fer el seu primer... Que no van tirar aquest partit. Manresa. Però clar, estem acostumats a veure rivals que quan dius, bueno, sobretot, tapa el triple, però és que aquí tira tothom. L'únic que no llença de 3 o que no ha llençat fins ara és Miralles, no? Per tant, vol dir que té molt... Aquí defenses, Toni, no? Una miqueta el problema és aquí fas scouting. Doncs aquesta joventut, si alguna cosa té, és aquest segell clar i la dificultat de defensar-lo perquè tothom ho pot fer, no? Anem a veure una pantalla, uns gràfics que hem preparat per il·lustrar això que estàs dient. Doncs, com vèiem, 9 partits ha jugat fins ara el Fiat Joventut i curiós que, per exemple, contra Estudiantes es va llançar més triples que no pas tirs de 2. És el mateix que va passar, per exemple, contra l'Unicaja. És el mateix que va passar contra l'Andorra o és el mateix que va passar a Manresa de forma més descarada, on només veu llançar Albert 19 tirs de 2 i, en canvi, 31 triples. La Penya llença una mitjana per partit de 30 triples i llença una mitjana de tirs de 2 de 33. És l'equip d'Europa, això mirat avui estadísticament parlant, que més llanceu de 3. Sí, no? Això és per fer menys exercici, no? Aneu de 6,75 a 75. Així no corren tant, no? No ho sé, no? La veritat és que les estadístiques estan allà, no? I per algú serà, però bueno, crec que doncs, sumar 3 en 3 és millor que sumar 2 en 2 i de moment ens estan bé, no? Crec que la filosofia és bona. A més, ara els aficionats fan càbales, miren la classificació, miren els marcadors, sense voler comencen a pensar ja en la Copa del Rei. Salva Maldonado vol ser prudent, posa atenció, siguem calmats. Qui no és tan prudent és Albert Miralles. L'aficionat de la Penya ja pot comprar els bitllets per anar a les Palmes de Gran Canària. Bueno, tu què creus? Jo crec que sí. Jo crec que els animo perquè han de tindre molt clar que nosaltres lluitarem al màxim perquè això sigui així i han de creure en l'equip com estan fent, sense cap dubte, perquè nosaltres creiem en ells i ells ens ajuden. Avui han vingut un munt d'aficionats, feia anys que això no es veia un altre cop i això a nosaltres ens ajuda cada partit i més a camps tan calents com aquest. És a dir, estàs convençut que estareu a la Copa? Sí, jo estic convençut. A veure, estàs convençut també o no? Home, també no tant, potser. Després de veure Miralles, potser sí, no? Sí, ara l'Albert ja m'ha deixat clar, que en segur. No, bueno, la veritat és que ojalà hi podem anar, no? I lluitarem i ho donarem tot per entrar-hi, no? Però encara una mica de prudència perquè encara queden molts partits, no? Anem a parlar una miqueta, veurem imatges entrenant de l'Albert Ventura. Ara mateix, Albert, com et sents aquest any a l'equip? Bé, anant mica en mica donant pas endavant amb l'equip, em sento cada cop millor, ajudant amb tot el que pugui i crec que el bo és que guanyem, no? I quan tu jugues i l'equip guanya i tot va bé, doncs tot és molt més bonic, no? A veure, et veiem molt més participatiu que altres temporades, jugant molts més minuts a pista, portant quasi la força, el caràcter. Què més, a on pots avançar, Albert? A on estàs treballant per seguir creixent? No, sempre ho he dit, no? Tot una mica, però sempre el bot, el tir, són aspectes que mica en mica he d'anar millorant per poder sentar-me definitivament i és el que estic fent, no? És el que estic fent, intentar, a part de que pugui anar amb la força, el caràcter i tot això, seguir millorant com a jugador per poder sentar-me i poder ser un jugador referent, no? Bueno, no referent, sinó que pugui jugar aquesta lliga amb solvència, no? L'any passat, recordem, no era així, no veiem l'Albert Ventura vestit de cura en els partits, costava molt més veure... Albert, sí que és veritat que ens vam parlar aquí a l'esport, veu tenir una conversa amb en Salva, què esperava ell de tu, què esperaves tu, què podies aportar. A partir d'aquí tot va canviar, perquè a final de temporada passada ja gaudies de més minuts i aquesta temporada està sent un jugador amb molta confiança, que té molta confiança en Salva. Què va passar en aquest canvi i si pot continuar així?
Bueno, doncs que van haver 2 o 3 partits que no vaig estar bé, es va parlar, es va seguir treballant més dur que abans i crec que sempre ho he dit, no? Que el treball al final acaba donant els seus fruits, no? Mica en mica, amb perseverància i crec que l'any passat va ser bo al final i aquest any amb la mateixa línia, no? Intentant donar-ho tot i estar bé en coses que l'entrenador em demana i si això es fa bé i a sobre l'equip guanya i tot va bé, tot va rodat, no? Però sí, la veritat és que s'ha d'intentar treballar perquè no hi hagi moments dolents, no? Sempre parlem de la combinació, ara ho parlaves tu també, de joventut amb veterania, de la facilitat que tenia Clevingham al trobar aquests 2 grups, diguéssim, a dintre el vestuari. Com es gestiona aquest salt generacional en un equip professional? Perquè realment hi ha 2 grups molt diferenciats, un grup de veterans i un grup de joves molt diferenciat. És fàcil gestionar això? Jo crec que sí, perquè nosaltres juguem amb ells, jo crec que ells el fet de conviure amb nosaltres es fa que ells es sentin més joves, no? I és com si tinguessin una segona joventut, no? En Malet sempre ens diu, no, jo tengo 36, jo tengo 26, no? Ells es senten, que estan vivint la segona joventut i crec que això, es nota, no? Que ells estan feliços, amb energia i crec que, això es contagia i nosaltres, també ens ajuden, per ser més intel·ligent, per la pausa quan toca, no? Crec que aquesta combinació de nosaltres donem amb ells l'energia i ells ens donen l'experiència, no? Crec que això fa que aquest salt generacional es noti tant, no? En la teva posició, per exemple, et trobes amb la figura de Sergi Vidal, un d'aquests veterans que dèiem. Com t'ajuda tu això a l'hora de... T'ensenya, et guia en aquesta posició o és ja, a partir d'aquí, com que compartiu minuts és competència i prou? Sobretot el pica bastant, això és important. Sí, però jo crec que és important, no? Que ell em motivi i em piqui perquè crec que l'experiència és un jugador que ha jugat tota la seva vida, que sap de què va el tema i molt experimentat, no? I tot el que em pugui dir em servirà, no? Ell no està aquí per dir-me, no, ell vol que, no jo, no? Sinó tots els jugadors que millorin, que l'equip guanyi i crec que és un gran jugador i que estic aprenent coses d'ell, no? Que sobretot el lideratge, l'entrega, l'esforç i crec que és un bon exemple a seguir, no? Quines virtuts té Sergi Vidal, tu que el convius tant fins i tot en la teva posició? D'això, no? És un guanyador nat, no? Molt competitiu, sempre vol guanyar, sempre vol fer les coses bé, els detalls, no vol fer les coses malament, sempre vol estar molt metòdic, no? Molt les coses correctes, no fer les coses que no toquen fer, vull dir, saps? I això fa que segurament hagi estat, segurament els entrenadors que ha tingut l'han marcat i l'han inculcat això i crec que és molt important per a un grup, no? Que sobretot un veterano digui al jove el que ha de fer, no? El jove que... No, sinó marcar des d'un principi que és molt important per a un grup, no? Un grup que, a més, com deia Albert Ventura, que avui ens acompanya, està guanyant, Xavi, està traient bons resultats i això ha fet que l'afició es fidelitzi. I està claríssim. Totalment, perquè vam tornar a veure un desplaçament massiu, podríem dir, a Manresa. 300 aficionats, que a més s'han d'aplaudir no només pel desplaçament, perquè va ploure moltíssim, sinó sobretot perquè el Manresa no va facilitar les coses en quant a entrades, en quant a intercanvi d'entrades, van ser bastant cares i per tant 300 aficionats fins allà, donant suport, recolzant un dia més, van al camp del Barça, feia molt temps que no s'hi anava, van anar al camp del Nou Congost, van anar a Andorra, van anar a Saragossa, i em sembla que és una miqueta el segell que té aquest equip. Una penya, i és una penya, tant l'equip com l'afició. Això es nota, Albert? I tant, no? Jo crec que és molt més fàcil, no, amb ells. Crec que Andorra es va notar i ens va saber greu a tots no guanyar, perquè es van expressar molta gent, autocars, inclús particulars van pujar i no sabia greu, no? I crec que els vam tornar aquest mal sabor de boca, crec que a manera els vam tornar, no? I estem molt contents que la gent viatgi i ens apoyi, perquè crec que aquest any la fidelització aquesta que hi ha entre equip i afició és màgica i crec que això ens portarà a aconseguir els objectius, no? Deixa'ns parlar una mica de l'entrenador, de Salva Maldonado, perquè sabem que tant Salva com el Samaniego, el segon entrenador tècnic ajudant, són uns amants de les estadístiques absolutes, que basen bona part de la seva preparació amb els números, amb les estadístiques. Això us ho transmeten, d'alguna manera? Aquesta afició, aquest apassionament que tenen pels números, us els transmeten a vosaltres? O ells fan la transformació i us passen una altra informació? Bueno, algunes dades sí que ens donen, no? Però crec que és més per ells, més informació per ells, no? És evident que ens donen dades i ens donen informació perquè nosaltres sapiguem més o menys com la cosa, però no estan tot el dia allà dient, no
de les estadístiques no. Crec que... vestidor teniu estadístiques penjades? Sí, ja ho tenim. Vale, és que tu deixaves, això, no? Ells fan com una estadística d'esforç que valoren doncs, línies de passe i coses que l'equip fa, no? I això cada setmana ens ho pengen per saber més o menys per on anem encaminats, no? Són coses que ajuden a l'equip i ajuden als jugadors. Però tampoc vull dir que no és el tema tot d'estadística, saps? Que vull dir que ells valoren molts números però que ens donen la informació adequada, no? Quina relació guardes amb en Salva? No, molt bé, no? Sí. Què vols que et digui? No, molt bé. No? Crec que, doncs, des que vaig pujar al primer equip, doncs, he sigut l'entrenador i crec que, doncs, si ara estic jugant i ara estic disfrutant aquests minuts i la meva progressió, hi ha hagut progressió, doncs, ha sigut gràcies a ell, no? Perquè és l'entrenador, doncs, que he jugat sempre amb ell a l'ACB i, bueno, la relació és molt bona i ojalà, doncs, doni fruits, no? I sobretot podem guanyar, no? Podem aconseguir, doncs, els objectius, que és el més important per tots. Suposo que, a més, va renovar aquest estiu per 2 anys, en part sabent que ell també hi era, no? Sí, bueno, abans de renovar vaig parlar amb ell, perquè era entrenador i saber si estàvem encaminats amb el que volíem, no? I la veritat és que sí, que tot va anar bé i doncs això, no? Que és l'entrenador que he tingut sempre a l'ACB i si estic aquí és per ell, no? També. Nosaltres ara fem una petita paradeta, deixem l'ACB un moment de banda, anem a repassar altres bàsquets, les altres categories del bàsquet de la nostra ciutat. I ho fem primer repassant resultats, repassant aquesta derrota per pocs punts, tan sols 7 del Sant Andreu al camp del Lluïssos i la victòria del Círcul a la Plana davant del Seix del Seu d'Urgell. I hem de lamentar, una vegada més, aquesta suspensió dels partits tant de la Minguella com del Sant Josep a casa, a Badalona, per culpa de la pluja, per culpa de les goteres en aquests pavellons de la ciutat. A la primera catalana, en canvi, el badalonès, que va doblegar el Torreforta 68-62, i a la primera catalana femenina, que ara ja sembla que el Sant Andreu no hi ha aquí al pari, 54-58, va superar el Vilassar de Dalt a domicili. I parlem ara, Xavi, del Prat. Un Prat que va tornar a perdre, però aquesta vegada, repetint una altra vegada el guió, va començar dominant, va començar agafant 10 punts de diferència i, evidentment, doncs, segurament els va pesar la inexperiència dels joves de l'equip d'Agustí Ajurbe. Un Prat on l'Albert Ventura també hi vas passar. És important el pas aquest, previ, abans de l'ACB? Sí, és vital, no és necessari, no? Crec que, doncs, un jugador que surt de júnior no està preparat per jugar a ACB i crec que doncs, curtir-se aquestes categories doncs, és ideal, no? Jo vaig jugar a Corunya i el camp aquell és xungo, guanyar. Sí? Sí. Segueixes l'equip? Albert, sí, el seguim, no? Sempre entrem nosaltres vinculats i sempre doncs, seguim contra qui juguen. Ell sempre em pregunta, la Valde anirà amb el Prat, no? Espero, perquè així no anirà amb el primer equip. Que va, no siguis dolent, Xavi, tio. Alguns d'aquests jugadors que veiem ara al Prat arribaran al primer equip, segurament venen de ser referents als seus equips de formació i possiblement a la Lliga ACB entren en pocs minuts. Albert, això és el que t'ha pogut passar tu, el que li ha pogut passar a l'Àlex Suárez. És complicat passar de jugar tants minuts, de ser referent en la formació, a de cop trobar-te amb el primer contracte o a la Lliga ACB i trobar-te que no disposes de minuts? És complicat, això? Sí, sempre aquest pas costa, no? I és el que dius tu, no? Venir a jugar, no jugar, doncs a vegades costa i has de treballar, no? I crec que l'important és perseverar i a vegades molts cops estàs sols, no? Ningú t'ajuda, ningú... Però bueno, crec que doncs, has de seguir i mica en mica, el Sua és un exemple, no? L'any passat no vaig posar molts minuts i aquest any a base de treball, a base de seguir, de picar pedra, doncs ara estan els seus fruits, no? Xavi, ja per acabar, proper rival de la penya? Dissabte, recordem que hi ha canvi d'hora habitual. Dissabte, a 8:15, torna Aito García Arneses, torna Albert Oliver, torna Eulis Baez. Partidàs. Déu-n'hi-do. A veure, preparats? Aquesta és bona, no? Aquesta és bona. Aviam si podem endur-nos la victòria, no? Molt bé. A veure, moltes gràcies. Molta sort i ànims amb el tema del llavi. Xavi, que vagi molt bé. Igualment. Nosaltres el que fem és petita parada per la publicitat. Tornem de seguida.